La veritat és que ha sigut un luxe poder participar en una pel·lícula que d'entrada jo la vaig viure molt diferent a les altres propostes que havia anat rebent fins ara, no? No sol pel fet que estigui escrita per dues guionistes, però quan ja vam parlar amb l'Irene de càsting, que tenia aquesta proposta de l'Helena, que jo ja havia vist Julia East, ja la mirada ja d'entrada ja fas com obres més els ulls, perquè estàs com una mica més interessada, perquè no és lo habitual que et vagis trobant, no? I on el focus clarament està en una dona protagonista des de la seva edat infantil fins a l'edat adulta, i ja comences a dir, ei, això ja no sé, m'interpel·la una mica més a vegades que quan estàs acompanyant un rol que bàsicament és el rol masculí durant tota la pel·lícula, no? I va ser també conèixer l'Helena i veure que hi havia tanta clarividència en el projecte, tanta generositat, tanta naturalitat, tan fàcil, que llavors quan un cop vaig llegir el guió, la veritat és que em va tocar molt i vaig pensar, ostres, això, jo em vaig sacar un problema de la meva generació i veig que no, que és un problema que hem anat arrossegant diverses generacions i que crec que encara s'arrossega ara, no? Que és aquesta falta de parlar de la nostra intimitat, del nostre desig, de la nostra sexualitat, però d'una manera més complexa que el simple fet d'ensenyar els pits o el cul o el que sigui a Instagram, no? que és el que ara sembla que estiguem tots molt oberts, però en realitat no. I veient llegint la pel·lícula ja vaig pensar, uau, ostres, m'encantaria ser-hi, perquè crec que és molt necessària aquesta pel·lícula. S'ha de veure, crec. No sé, notava que necessitem espai també per parlar a nosaltres, perquè sempre d'alguna manera està cedit diguéssim, les línies generals sí que estan, les històries estan traçades i escrites gairebé sempre sobre el punt de vista masculí, i nosaltres estem com de supporting role o acompanyant, o, vull dir que poques vegades la mirada es desplaça a la dona, no? I crec que aquí els homes se sentiran igualment interpel·lats. A mi em fa molta gràcia quan ens fan aquesta pregunta, no? Els homes se sentiran interpel·lats, i penso, jolín, porto 48 anys interpel·lant-me en pel·lis d'homes i m'ha tocat tot, perquè no ha de ser al revés, no? Doncs jo estic estudiant a l'Institut del Teatre, però estic fent dansa i no havia fet mai res d'interpretació, i a mi m'arriba el càsting per Instagram i vaig decidir presentar-me perquè era morena amb els ulls marrons i dic, doncs envio una foto. I vaig enviar la fotografia i em van dir com, ostres, doncs mira, encaixes en el perfil, envia'ns una improvisació. Jo vaig enviar-ho i vaig dir, bueno, ja està, no em respondran res, saps? Perquè ho vaig fer sense saber gaire. I sí, em van enviar una separata i em van dir, no, que volem fer un càsting presencial. I vaig anar, o sigui, me'l vaig aprendre com vaig poder, vaig estar buscant com aprendre guions. I vaig dir, pues hi vaig. I jo me'n recordo sortir del càsting i dir-li a ma mare, mira, jo no sé si m'agafaran o no, jo deia, és que és molt difícil que m'agafin, però m'ha agradat tant, o sigui, per què no he descobert això abans? I va ser com, doncs si és un no, potser m'hi poso, saps, a estudiar-ho i a veure què tal, perquè de veritat vaig sortir d'aquella hora de càsting com fascinada. I després ja doncs, va ser una altra fase, o sigui, van ser diverses fases, i una d'elles va ser amb la Clara, i també va ser molt especial, sí. Va ser bastant graciós. Perquè jo recordo que era una escena on just em tocava com cridar-la, sí. I jo com, ai Déu meu, saps? Ara aquí, cridant, però no. No, va ser molt guai aquell càsting, realment. Mm. Clar, quan tens una directora i una directora de càsting, com l'Helena, com l'Irene, que et faciliten molt, ella també és actriu, vull dir que jo crec que sap molt bé com conduir i com llegir els actors i les actrius, i sap molt bé acompanyar. Clar, jo tenia la mateixa edat que la Mila, però al final era com, vale, doncs m'he de posar la pell de que també és una altra època, un altre any, saps, el 2007, i llavors amb l'Helena vam haver de treballar molt com el personatge de la Mila, perquè realment no s'assemblava tant a mi, tot i tenir la mateixa edat. Sí que coincidíem amb coses, com deia abans la Clara, que jo pensava que era com de la meva generació i resulta que no, que és com, uau, però si això ha estat sempre i encara hi és, i això em va fer obrir molt els ulls quan descobríem el personatge. I per preparar-lo, doncs bàsicament va ser quedar molt amb l'Helena i anar fent una mica de fons de per què la Mila es troba en aquesta situació, sobretot intentar entendre-la per després poder interpretar i dir com, vale, això ho està fent des d'aquest punt, també perquè la gent ho entengui, perquè si, bueno, no sé, a mi el que m'ha funcionat molt és creure-m'ho jo
per després dir com, vale, doncs aviam si així també arriba més al públic. Sí, és molt xulo perquè partim personatge entre dos actrius en aquest cas i actors en els altres casos, o sigui, com que la Mila va des dels 5-4 fins als 30, el paper de la Diana, per exemple, el fem amb la Carla i jo, i llavors era molt xulo, tot i que no vam poder fer el que ens hagués agradat potser treballar-lo juntes perquè no coincidíem en rodatge, però hem al·lucinat bastant com casen els personatges que ens doblem, no? I és clar, és un personatge que hi ha un punt com una mica desagraït en el sentit de que és una mare que va entomant-ho tot, no? O sigui, l'adolescència de la Mila, on hi ha un clar rebuig al principi a la mare i tu no al papa, però això també passa a la infància, i vas veient com la Diana es va com adaptant a això, és com que li va rebent com aquests petits cops que emocionalment la deixen tocada, una relació amb la seva pròpia mare bastant complicada, o bastant també el Gerard és el millor, no? Quina sort que has fet trobant aquest home, no? I aquestes coses la van deixant tocadeta, i per sort als 30 hi ha com una reconciliació amb tot això, hi ha com una mirada de la filla dient no et pensis que jo no ho hagi vist, sinó que jo crec que no hem estat justos una miqueta, no? Amb aquest rol que t'ha tocat fer de mare, no? I crec que això ajuda a respirar al final el personatge de la Diana. Per mi, que sortint de la pel·li reflexionant, o sigui, que per cadascú s'ho emporti com algo personal, saps? Perquè pots al final com interpel·lar moltíssim amb que, bueno, tens com molts personatges per poder sentir-te identificada, i per mi és com molt maco si tu surts de la sala i penses ostres, i ja el simple fet et dona per pensar en experiències teves o coses que has viscut, i d'alguna manera dir com, val, doncs potser és hora que em parli i de que potser solucioni això que jo ho veia com algo normal i no ho és. I recollint això que diu la Clàudia, jo penso que jo li diria a la gent, aneu a veure-la, o sigui, per molts motius, per això de que qualsevol dels personatges, inclús home, noi, jove, gran, et quedes tocat perquè surten molts personatges amb els quals et pots sentir reflectida. Després, una talent jove, perquè està a tope de talent jove a tot l'equip, català, que no veiem gaires pel·lis amb totes en català, malauradament, i perquè crec que és una nova manera de recollir les emocions, la visita a l'Helena que ha fet també amb l'Ariana, amb la muntadora, amb la Clara Roquet de guió, amb la Clara Aguilar de música. Vull dir que hi ha precisament, hi ha molta dona que crec que hi ha una visió una mica diferent de com parlar, com transmetre cinematogràficament moltes coses que ens passen. Hi ha com una poètica que trobo que és una mica diferent. Doncs vaig tenir una època que venia cada setmana amb els meus avis, cada diumenge agafàvem el meu germà i els meus avis i veníem. O sigui, era com moment d'escapada abans de començar la setmana, i això ho vam estar fent potser 3 mesos o així. Després, clar, em vaig anar fent gran i has de començar a estudiar, però sí, quan he d'anar al cine venim aquí amb les amigues també. Està a prop, o sigui, és molt fàcil no venir aquí. I vull dir, és que clar, jo o sigui, m'he format com a actriu. La meva primera escola de teatre és a l'escola de teatre de Sant Feliu, perquè en aquell moment a Sant Just no hi havia teatre. Allà vaig conèixer el que ara és la meva parella, el Florent, o sigui que estic molt vinculada amb Sant Feliu. I jo venia quan era Guinart, i clar, quan es va tornar a obrir com a cine baix, és un cine pioner en aquest sentit, perquè malgrat es facin pel·lis comercials, trobes uns cicles de cinema brutals, trobes versions originals, vull dir que és el Renoir Florida Blanca o els Verdi del Baix Llobregat, no? Una mica, vull dir que realment estem encantats de venir aquí a veure cine. Home, les festes. Sí, sí, és un moment bueno, sí, la tardor, no? Sí, i la Fira de les Roses a mi també m'agrada molt el maig, perquè coincideix amb el meu cumple, i sempre que hi ha les festes de maig de les Roses, és molt bonica. I bueno, i que tenim una ciutat superviva realment, eh? Jo recordo que com que vivíem al centre, cada 2 per 3 sortíem al balcó, què està passant? Vinga, baixem. Vull dir que passen moltes coses a Sant Feliu culturalment. Trobo que
Que molt bé. Jo crec que el Parc Europa, per aquella zona, sí, ja. M'agrada molt. Perquè és com, estàs a Sant Feliu, però de cop i volta hi ha un parc que és superverd i és perfecte per anar, és que amb tothom. I a mi m'agrada molt. Jo crec que tinc habilitat pel carrer Rectoria i tota aquesta zona del centre, perquè més és això, que el recordo de quan encara es podia, imagina't que fa molts anys, es podia aparcar a la plaça de la Vila, quan encara hi havia cotxes, no s'havia fet tot així, i clar, l'escola de teatre, de la zona aquesta del centre i la carnisseria i tot, li tinc un especial carinyo.